Revisant tota la teva trajectòria laboral i professional, veiem com has estat gestionant diferents sectors. La direcció de tota classe d'actes i gales, el canal televisiu BTV, com a director de cine, documental, teatre, publicitat, entre de molts altres. Dins aquesta extensa trajectòria cultural, quina creus que és la causa d'aquests canvis? Jo no considero exactament canvis. La feina per mi és la mateixa, és dirigir. Què vol dir dirigir? Dirigir vol dir traslladar a un equip les teves idees, la teva concepció d'una cosa, modificar-la si veus que no va pel bon camí, acceptar també aportacions, perquè és important també acceptar aportacions quan creus que algú t'està donant alguna idea que millora la idea inicial. És el mateix, és dirigir. Tenir, sobretot, un director és algú que amb el qual tothom confia que el seu criteri servirà per dur a terme allò que s'està fent, no? I per tant no té més. Lògicament, depèn del cas, doncs has d'atendre unes coses i depèn d'un altre cas has d'atendre unes altres diferents. Però com quasi sempre estem en el mateix lloc, que és el terreny audiovisual, no? Digue-li documental, cine, fins i tot una televisió. En el cas de BTV, per exemple, era aplicar criteris en els altres, és a dir, com han de fer les coses, com es fa un programa, com s'ha de fer, com es pot millorar, etc. Al final, el que importa és el resultat que hi haurà en una pantalla. O sigui, una pantalla de la tele, una pantalla del cine, és controlar quin serà aquest resultat que es veurà en allà, no? I fins i tot he fet una vegada, però vaig dirigir una òpera, i al final també és el mateix. O sigui, al final el que interessa és com ho veurà un espectador, sigui un espectador que està a la platea o en el no sé què veurà i com li arribarà tot allò, no? I en les cerimònies, perquè també he fet cerimònies, també he fet espectacles, gales de premis, cerimònies olímpiques, al final el que t'interessa és com quedarà allò per televisió, saps? Perquè, i no és que fos jo el realitzador de les cerimònies, el realitzador televisiu de les cerimònies, però sí que m'interessava veure què donem a l'espectador i com es veu. Per tant, no, per mi no són canvis molt, molt rellevants, no? És un tema d'actitud, no? D'actitud, de com gestionar el treball d'un equip. Un equip molt gran, un equip molt petit, però al final és com gestionar creativament el treball d'un equip. I de tots aquests sectors, en qui et sents més còmode, no? Per què? Amb quin et mous que pots sentir-te més? Home, a mi, des de petit, a mi el que m'ha agradat tota la vida és el cinema. Però, clar, jo quan era petit no sabia que televisió també era cinema, no sabia que fer una sèrie també era cinema, no? O fer un vídeo, perquè ni tan sols la paraula vídeo existia quan era petit. Llavors, un s'adapta. I, de fet, jo abans que dirigir cap pel·lícula vaig fer televisió. El primer que vaig fer va ser primer vídeo i després televisió. O sigui que en el cine vaig arribar relativament més tard, o sigui, bastant més tard. No, tot i que era el que jo volia fer, dirigir pel·lícules, això. El primer que vaig fer va ser fer televisió. I t'adaptes perquè no, en el fons no és tan diferent. El que deia abans, no és tan diferent. I en tota la teva trajectòria, tu creus que el sector cultural ha anat canviant, no? Vull dir, quins canvis detectes? Pues en publicitat, per exemple, o en cinema? Bueno, d'entrada, la publicitat també és un món diferent. Publicitat n'he fet molt poca. Publicitat, vaig tenir una època que vaig fer quatre anuncis o quatre spots, però no he fet gaire publicitat. És un món que em sembla que és molt servilista del que volen els clients, del que volen l'agència, etc. I moltes vegades
no respecten massa el teu criteri. Simplement van dir això ho has de fer així, això ho has de fer així, això ho has de fer així, i volem que sigui així, i volem que sigui així. Bueno, escolta, quasi no fas falta, no? Moltes vegades és una mica ingrat, no? Però al llarg del temps jo no crec que hagi canviat molt res. Jo no veig que en el pas del temps... Home, evidentment van passant les institucions, van canviant de responsables, van canviant de gestors, van canviant de, jo no sé, de polítics, etc. Però al final la feina que has de fer és la mateixa. I no he vist que sigui més o menys fàcil o difícil amb el temps. No hi veig. Almenys des de la meva part. Una altra cosa és que pot ser que... Bueno, això és evident, i que va haver-hi èpoques en les que hi havia més alegria en els pressupostos, hi havia més bones condicions, i tot això ha anat una mica cap a baix. Vivim uns moments de molta precarietat, i quan abans feies les coses amb uns pressupostos generosos, ara cada vegada els pressupostos són menys generosos, són més apretats, i has de treballar sempre amb poc temps i amb pocs mitjans, no? I malauradament això, en comptes d'anar a més, ha anat a menys, no? Fruit de les crisis, fruit de molts factors diferents, no? Però el problema, com sempre, són els diners, no? I una cosa que sí que puc constatar és que al llarg dels anys els recursos amb els que comptes per fer les coses van minvant, no? I això, òbviament, doncs, també t'has d'adaptar a això. També has d'aprendre a fer coses amb menys recursos, amb menys temps, més de pressa, però és el que hi ha. Sí. He sabut, diguem, que les Olimpiades del 92 van ser un gran èxit, no? Quines creus que són les claus de l'èxit perquè una cerimònia o un acte com les Olimpiades funcionessin tan bé? A part de tindre recursos, evidentment, com estan parlant abans. Jo crec que una mica el secret de les cerimònies de Barcelona és, en primer lloc, no tant el que volíem fer com el que no volíem fer. És a dir, el Pepo Sol, que va ser realment un dels grans responsables de l'èxit de les cerimònies, era el productor executiu del projecte, tenia un lema de dir si no hi ha risc, no hi ha emoció. És a dir, les coses han de ser valentes, has d'atrevir a fer coses arriscades, no? Perquè les coses que tenen emoció i que tenen risc i tenen això són les que fan que el resultat sigui també diferent, no? Si no vols que sempre les coses passin iguals, fes-les diferents, no? Si no vols que... Les cerimònies olímpiques fins a Barcelona tenien una tendència a ser com una mena de demostració sindical, allò que feia el franquisme, que era agafar tots els treballadors, posar-los en un estadi, fer exercicis de gimnàsia sincronitzats, no? I que això tenia molt en comú amb el que feien els russos a Rússia, el que feien a Seül, a Corea, etc., que semblaven més aviat desfilades i coses amb molta gent, i que tothom es movia igual, etc. I les cerimònies olímpiques es caracteritzaven bastant per això. I nosaltres vam dir que nosaltres no teníem ganes de fer una cosa que tingués aquesta mena de caire pseudo-militar, no? I llavors posar-li molta imaginació i no posant-se cap mena de límit a l'hora d'imaginar coses. Evidentment, hi ha moltes coses que són difícils o que són més difícils de fer o que són més arriscades, com deia el Pepo, això és arriscat, no? Però
però si valia la pena es podia fer i valia la pena fer-ho, perquè el resultat sempre seria sorprenent i sempre seria diferent del que tothom estava acostumat a veure. No? I, bueno, i fer les cerimònies de Barcelona no era una feina fàcil, perquè a part de que nosaltres no teníem know-how, és a dir, vam fer unes cerimònies olímpiques, però cap de nosaltres havia fet unes cerimònies olímpiques abans, no? No teníem experiència en aquest sentit. I aquí estava la cosa divertida, també, no? No hi havia aquest know-how, no hi havia aquesta experiència, i per tant, és allò que diuen, ho vam fer perquè no sabíem que era impossible, no? No? I una mica és això, no? Sempre t'has de posar una mica el repte bastant lluny, perquè encara que no el aconsegueixis, sempre hauràs fet alguna cosa una mica diferent, una mica per davant, no? Hi ha algun projecte potser que no hagi estat tan triomfant? Coses que evitaries? Coses que, doncs, com una futura gestora cultural em diries, això no et recomano que ho facis, o evita certes coses? Bueno, és que el treball de gestor cultural també és molt ampli, no? Abarca moltes coses diferents i molts aspectes. Jo la pitjor experiència amb la que he passat, la pitjor experiència que he passat mai, de totes les que he fet, que n'hi han fet moltíssimes coses, és el Fòrum de les Cultures, el Fòrum del 2004. Per què? Perquè allò era un projecte que era hipòcrita, bàsicament, era un projecte que era hipòcrita. Es va basar en una idea, diguéssim, una maragallada, que en deien, no? El Maragall va tenir una idea per mi molt, molt brillant, que li van dir, anem a fer unes olimpiades, o anem a fer una exposició universal, no sé què. Li van dir, no, senyor Maragall, no, això ara no toca perquè hi ha un calendari, no sé què, i no es poden fer. Diu, bueno, doncs anem a fer una altra cosa, i li va dir, es va inventar una cosa que seria el Fòrum de les Cultures. I sobre el paper era una idea excel·lent, no? Perquè era com fer una exposició universal, però ja des del punt de vista de l'ecologia, de la solidaritat, etcètera, no? Era avançar-se una mica a lo que ara són objectius primordials, no? El calentament global, el problema de la migració, etc. Era un fòrum que agafés aquests temes que ara són tan, tan actuals, però es va convertir en un circ, es va convertir en una mena de parc temàtic en el qual es va prioritzar guanyar diners que no pas el que era el propòsit o el contingut inicial, no? I degut a això, doncs, les contradiccions internes eren tremendes, no? Perquè jo pensava que estava allà dintre per una cosa i cada dia xocava amb una altra cosa, que és que no, això no és que no és així, això no. Es tenia que tenir més en compte quants diners guanyarem amb això i quants, i des d'aquest punt de vista, per mi, per això va ser un fracàs, a part que va tenir un problema de definició molt important, eh? La gent preguntava, bueno, i això què és, això, no? Això del fòrum què és, no? I és veritat, ni la mateixa organització sabia definir el que era, o potser tenia massa vergonya en descriure el que realment era, no? Que era un parc temàtic, no? Era com un portaventura, per entendre's, un portaventura de la diversitat i de no sé què. No, amb això, aquestes coses no pots fer bromes, no? Hi havia contradiccions internes molt importants, perquè jo vaig tenir que... A mi em van encarregar, per què no intentes convèncer el Manu Chao perquè vingui al fòrum, no? I vaig dir, home, no sé què dirà, no? Però em sembla que no... Tu ho intenta. I li vaig dir... Vaig quedar amb el Manu Chao i vaig dir, bueno, m'han demanat que t'incorporis al fòrum. I em va dir, bueno, m'explica'm, de què va això del fòrum? Bueno, vaig intentar explicar-li de què anava, malgrat aquesta manca de definició que tenia. I diu, bueno, i qui ho paga, això? I diu, mira, això ho paga... El 50% ho paguen...
les institucions, és a dir, el govern, la Generalitat, l'Ajuntament, no? I l'altre 50% ho paga la privada, o sigui, institucions privades, i la taquilla, el públic, no? I jo, bueno, clar, en aquell moment el govern era Aznar, la Generalitat era Pujol i l'Ajuntament era Clos. I en les privades, qui hi ha a les privades? I jo vaig dir, bueno, aquí m'has pillat, no? I a les privades hi havia, per exemple, Indra. Indra, que és intervenint en un fòrum de les cultures i que tenia suposadament aquests bons propòsits, clar, són empreses que estan destrossant els maputxes, no? Els estan traient les terres per posar hidroelèctriques o per posar el que sigui, no? I el Manu va dir, va, pues ja està, ja m'has explicat prou, no m'interessa. És una contradicció, no? Mm. O sigui, col·laborar amb un esdeveniment que sota la màscara o sota l'aparència del buen rollito, no? En realitat estan fent el contrari, no? Sí, és absurd. I això, a vegades, dintre del que és una gestió cultural, és important, no? Que el propòsit, l'objectiu, sigui el mateix per davant i per darrere, que no hi hagi intencions amagades, no? Que, o sigui, si vols fer això, fes això, però no diguis que és això. I és evident que era un volia ser un negoci, tenia que ser un negoci, sí o sí, no? Quan en realitat, jo sempre he dit que la cultura no ha de ser... La cultura és una inversió. Una inversió fins i tot a fons perdut. Com la definiries tu, la cultura, per exemple? Creus que es pot definir? No crec que es pugui definir massa. Però quan un té que defensar la cultura, sigui el que sigui la cultura, però quan un té que defensar la cultura, és que anem malament, perquè la cultura és una inversió, a fons perdut, perquè tot el que és cultura és en benefici de la gent, de la seva formació, de la seva educació, etc. No? I quan la cultura esdevé un impost o esdevé un problema de diners o esdevé no sé què, anem malament, perquè la cultura hauria de ser el pa nostre de cada dia, no s'hauria de considerar com una partida tal, no? I no es tindria que, bueno, sí que es tindria que pagar a través d'impostos o el que sigui, però en general la cultura és una inversió. És una inversió, o sigui, és una inversió en el futur de la societat, no? Quan més culta és la gent, anem a parlar de cultura com a gent culta, gent que està formada, gent que està educada, això és una aposta de futur. I ara què tenim? Ara tenim ara vivim amb una incultura brutal, no? És a dir, els estats prefereixen ciutadans ignorants que no ciutadans ben educats i ben formats, no? Perquè quan més tonto sigui la gent, poden robar més i poden enganyar-la més, etc. Va, això és la cultura. Jugar amb això, o sigui, perquè veiem lo important que és la cultura, l'educació, des de baix, des del principi. Va. I tu, per exemple, que has estat treballant, no?, diguem, en el sector públic i en el sector privat, quins inconvenients i quins avantatges creus que tenen tots dos sectors? Què pots identificar que... Normalment, el sector públic té com a prioritat un fi comú per tota la societat, diguéssim, no? Ha de prevaldre sobre les coses que facis amb el sector públic, ha de prevaldre l'interès general, diguéssim, i sobretot el desinterès particular en cap cosa en concret, no? El sector privat té drets
a posar el foco allà on li interessa. Té dret perquè és privat i, per tant, nosaltres posarem tropecientos miles aquí. Jo no estableixo gaire diferència entre privat i públic. Des de la meva posició de treball, des de les institucions o des de les entitats privades, sí que hi ha interessos diferents, no? Però finalment el que t'arriba és un encàrrec i jo el que faig sempre amb els encàrrecs és intentar fer-los meus i fer-lo de la millor manera que entenc perquè acabi bé, no? Però no, a mi una mica m'és igual si és públic o privat, no? Al final sempre és el mateix. Interessa que el màxim número de gent possible rebi aquell missatge. Si provingui de lo privat o provingui de lo públic, no? Es busca sempre, hi ha un màxim nombre de receptors, no? I pel que fa a la formació d'un gestor cultural, tu creus que és algo que neix de la passió o que és algo que es pot formar? I si fos el cas que es pogués formar, tu d'alguna manera quins estudis recomanaries, no? Des de la teva experiència. La gestió cultural el que fa és organitzar o posar en marxa tota una sèrie de persones, institucions, etc., per treballar per un determinat projecte, no? I clar, el concepte pot ser una mica ambigu. Gestió cultural vol dir moltes coses i no vol dir res al mateix temps, no? És a dir, és gent que decideix què s'ha de fer, què convé fer i com s'ha de fer, no? I qui ho farà, no? Una mica és això, no? Què s'ha de fer, com s'ha de fer i qui ho farà. I aquí és on està una mica la part més creativa de la gestió cultural. És a dir, trobar els elements necessaris perquè allò es faci de la millor manera possible i amb els millors resultats possibles. La meva educació és veure moltes pel·lícules, moltes, i encara més, moltes i moltes, i veure sempre pel·lícules, llegir i ser, i en general, sentir-te una mica humanista. És a dir, necessites veure, de totes les coses que pots. De totes les coses n'has de treure idees, has de ser un observador, t'ha d'interessar l'art, t'ha d'interessar la música, t'ha d'interessar, evidentment, el cinema, t'ha d'interessar, jo què sé, la política, t'ha d'interessar la història, t'ha d'interessar la teva ciutat o t'ha d'interessar la sociologia, jo què sé. Jo sóc autodidacta perquè en lloc t'ensenyen tot a la vegada. Has de ser tu mateix qui aprenguis de tot, no? De llegir, de veure pel·lícules, d'anar a concerts o d'escoltar música o de llegir o d'entendre l'art. Has d'entendre l'art, has d'entendre la història de l'art, has d'entendre la història de la música, la història del cinema, la història de la fotografia. És a dir, t'has d'empapar, diguéssim, de tot això, perquè quan més ric és el teu coneixement de les coses, les coses que tu facis seran també més riques de contingut i de forma, no? Si ets un ignorant, és difícil que surti alguna cosa interessant d'un ignorant, no? Has de ser una persona preparada una mica per tot, no? I sobretot tenir molta curiositat, tenir interès per moltes coses, no considerar que quan ja vas acabar l'escola ja ho sabies tot, tot el contrari, sinó en la vida s'ha d'anar aprenent constantment i s'ha d'anar insistint sempre en saber més i més i més i més, no? Aquesta voracitat que jo almenys tinc, no? per aprendre, per seguir aprenent sempre, no? Aquesta és la cosa que em motiva i que em mou, no? Creus que cal canviar o innovar en matèries d'educació per tal que el paper de la cultura tingui un pes més transformador a la nostra societat? Sí, jo des de fa molts anys, no diré des de que anava a l'escola perquè potser no tenia prou criteri encara, no? Però a mi em sembla que des de fa molts anys l'educació en aquest país no està al dia. No, no, els mètodes, la metodologia
per la formació dels nanos, crec que no està al dia. Encara estem utilitzant mètodes del segle passat, el segle XX, no? I estem en el segle XXI. Jo m'escandalitzo de veure que en les escoles no forma part d'una assignatura com qualsevol altra, de la música o l'art o la, bueno, història de l'art, sí, però o per exemple la imatge, és a dir, les eines fins i tot per aprendre. Si els nanos van amb un iPhone i saben, aprenen més coses per internet de les que els hi pot ensenyar l'escola, no? I això l'escola sembla com que no, bueno, l'escola sembla que no se n'entera. Bueno, no se n'entera, és impossible que no se n'enteri, però neguen l'accés, diguéssim, a una metodologia d'ensenyament que estigui més d'acord amb els temps, no? Si els nanos i la gent, tothom utilitza iPhones, utilitza internet per aprendre, per què no s'incorpora en aquestes eines per aprendre i no tenir que aprendre's encara de memòria no sé quantes coses o la manera de fer els exàmens o els llibres de texta, no? Aquests llibres de texta que normalment és dificilíssim, fins als pares a vegades no, ni els entenem, els llibres de texta, no? Perquè estan fets de la manera més críptica o més poc intel·ligible, no? No sé, jo trobo que no, en aquest sentit no ens hem posat gens al dia. L'educació s'ha de repensar l'educació des del principi, perquè la gent funcioni com funciona el món en realitat. És a dir, hi ha una espècie de disfunció entre el que t'ensenyen a les escoles i de com funciona el món realment. No, no està associat, no està lligat. És a dir, no t'ensenyen a viure en aquest món, t'ensenyen una educació que és un concepte d'educació, però no t'ensenyen a viure en el món real, no? I a mi em sembla que això, clar, això és gravíssim. I sempre m'ha sorprès que no es puguin incorporar aquestes eines, no? Sobretot internet, no? O aprendre cine, és a dir, aprendre a educar la mirada. És importantíssim, aprendre a educar la mirada. La gent no sap llegir una pel·lícula. I es conformen amb el que els hi donen, però moltes vegades sense cap criteri. O la gent no sap, o sigui, aviam, fenòmens com els de la televisió escombraria, per exemple, no? Jo crec que si la gent s'eduqués d'una manera que per mi em semblaria lògica i normal, i s'eduqués amb la mirada, s'eduqués a la sensibilitat, a les diferents sensibilitats, a l'oïda, a la mirada, etcètera, crec que la gent no miraria tele escombraria, no? I la gent que mira això és una gent que es conforma amb això i que bueno, que té molts pocs interessos realment en aquesta vida, interessos culturals, no? Es conformen amb que uns personatges execrables expliquin les seves vides en públic i es donin de bufetades en públic i això em sembla que és tot el contrari de cultura. Hi ha un programa aquell que es diu La PN que pregunten sempre a la televisió és cultura. Home, sí, la televisió és cultura, o podria ser molt més, però podria ser cultura, de veritat, no? Però malauradament no ho és. La cultura te l'has de buscar tu. De veritat, jo crec que el millor seria donat a aquesta situació, que evidentment no s'hauria de permetre més temps, és la educar-se amb un mateix, no? És aprendre a enfrontar-te amb el món per tu mateix.